Tenim aplicació Duquesa d'Alba No, al mòbil o Duquesa d'Alba no? no, però una que podria fer por com el Duc d'Alba, sí, els més petits. En aquest cas parlo d'una aplicació que als nens els hi pot fer una mica de por, però que potser als pares els hi ve molt bé. Fa un temps, No en el convé fer programa... pels nens. No, però ara ho No entendràs. convé fer pels Ara ho nens. entendràs, ara ho entendràs. És una negociació, això que us proposo. Fa un temps en el programa veu fer una pregunta als espectadors que diu: s'ha de prohibir el mòbil a l'escola? Ho debatem aquesta tarda. Això va ser el 24 no sé per què ho vam preguntar. Sí, perquè fèiem un col·legi. No, sí, és igual. Vull dir, són preguntes que no s'haurien de fer. Corres el risc que et diguin que no. No ho veus? Doncs la Sònia us va contestar aquell dia que els seus fills portaven una aplicació que els bloquejava el mòbil i que ho portaven bloquejat dins l'institut. Bé, avui us he portat aquesta aplicació per ensenyar-vos-la. És una aplicació nascuda a Espanya, que està creixent molt i que funciona bé, que es diu Bigut, que és aquesta que veieu en pantalla, que és una aplicació on, en realitat són dues, una pel mòbil del fill i l'altra pel mòbil del pare, o dels pares, en la que nosaltres podem establir les hores en què els fills poden fer servir el mòbil. Dic que això potser els hi fa por, però ha de partir d'una negociació, de dir, escolta, us hem deixat fer servir el mòbil, o ja tens mòbil com me l'has portat demanant els últims 32 mesos, perquè normalment aquestes coses, diguéssim, s'allarguen, però a les hores d'escola no l'has de fer servir. Bé, doncs tenim aquesta aplicació que, a banda de la seva confiança, els hi bloqueja tot el mòbil, no poden fer servir absolutament res, excepte el que nosaltres acceptem. Per exemple, trucar a la mare, trucar al pare, trucar a emergència si passa res, poder-los localitzar si hi ha algun problema, res més. Ells no poden fer res amb el mòbil. I com veieu, o veieu en aquest vídeo, ja van passant les hores, nosaltres tenim un petit calendari i quan és el moment que es desbloqueja, doncs al nen se li desbloqueja el mòbil i el pot fer servir. Per tant, jo puc bloquejar el meu fill el mòbil des que entra a l'escola a les 9 del matí fins que surt a les 6 de la tarda. Exacte. I pots pactar amb ell, si s'està portant bé i les coses van bé, que a l'hora de dinar tindrà mitja horeta per poder contestar els whatsapps dels seus amics, per exemple. Però des de l'aplicació, i he parlat amb els seus creadors, que estan en aquest cas a Madrid, diuen que ha de ser una negociació, no pot ser una imposició dura, perquè si no al final és una baralla que no ens portarà a bon terme, que el que s'ha d'intentar, que tot i que al principi no ho entenguin, és que es vagi reduint o ampliant l'horari en funció de les seves responsabilitats. És una aplicació còmoda, és una aplicació molt fàcil de fer-la funcionar, on nosaltres tenim un codi privat, propi, que ells no poden saber o no haurien de saber, i a través de la qual podem bloquejar, i quan ara, per exemple, l'he bloquejat, em diu, està bloquejat, et posa un missatget que encara els deu, diguéssim, enfadar més, perquè diu, tenemos un trato, las personas valen lo que valen sus compromisos, que és una mica a sobre rintintín, però bé... No, a sobre conscienciació. No, és el que intenta. I a més són missatges... Assumeix la teva responsabilitat. I són missatges que pots també canviar tu, i quan li dones a trucar, llamar és el propietari, els noms que tu, no sé si ara se'n veu bé, els noms que nosaltres delimitem, emergències, 911, el que sigui. Però pot fer això, res més. Està bé, és interessant, i a més jo vaig parlar amb els propietaris i els vaig preguntar, escolta, però si el nen és una mica fletxa, segur que us desmunta l'aplicació un moment, perquè hi ha nens molt ràpids ara mateix, vull dir que en saben molt. Vam estar intentant, jo els vaig intentar piratejar una mica l'aplicació per veure si podia... I no. I no, perquè tot està vinculat a un servidor. I aquest calendari on nosaltres establim les hores que poden i que no poden està en un servidor. Per tant, per més que el nen canviés, per exemple, l'hora del dia en el seu mòbil o el dia de la setmana, si ell digués, home, doncs els dilluns els converteixo en dissabtes, així el puc fer servir tot el dia, no funciona, perquè el servidor sap que no funciona. Per tant, és una aplicació que és interessant i que us he volgut portar. Aquesta és per controlar habitualment els adolescents, Bigut, en època adolescent, quan les hormones saltarines apreten, pot anar bé, però n'hi ha una altra que us he portat per quan són més petits, i aquesta és per mirar pel seu bé. En principi aquí no serà com el Duc d'Alba ni el Llop, no ens afectarà en res, però com sabeu tots els bebès, els nadons, necessiten, o normalment els pares, més que els nens, necessiten tenir aquests monitors, els clàssics monitors de control, alguns amb càmera, altres només de so, que poden vigilar si mentre dorm està bé, si hi ha qualsevol cosa, si es desperta mentre tu dines tranquil·lament o fas la teva becaina. Doncs bé, això que normalment no et baixa 50 o 60 euros, hi ha una gent que ha creat una aplicació que és aquesta, Baby Monitor 3G, aquesta seria la completa, per això té un cost de 3 euros amb 60 cèntims, i és per Android i per iPhone, i el que fa és convertir dues tauletes o dos mòbils de qualsevol tipus en emissor i receptor. Per tant, amb una tauleta i un mòbil o dos mòbils, no és allò, n'hi havia algunes antigament que el que feien era tu posaves la teva parella al costat del nen i si plorava, aquell mòbil et trucava a tu, o trucava on tu diguessis. No, aquesta no. Aquesta, quan va connectar per Wi-Fi o 3G, el que fa és retransmet tot el temps que tu diguis amb la imatge o simplement només el so perquè no t'estigui consumint dades massa estona,
i qui té l'altre mòbil o l'altre receptor pot veure si li passa alguna cosa al fill. O té un avís... Necessites dos mòbils, no? Dos mòbils, o una tauleta i un mòbil, o un mòbil vell que connectat per la wifi et fa la funció, i moltes vegades els mòbils avui en dia, com se'ns passen massa de pressa, en tenim de vells, funciona molt bé. I a més també podem parlar amb el nen. Si veiem que s'està aixecant allò que dius no, encara no toca, li pots parlar. Si li vols posar una cançoneta més a dormir, el pots dormir. I el mòbil controlar que el nen et faci cas. Bueno, el mòbil no t'ho controlarà, però tu ho veuràs. I com vols que aquest nen, que des que era un nadó, té la seva vida controlada per un mòbil o una tauleta, quan tingui 5 anys no vulgui tenir un mòbil per portar-lo al col·legi? Però llavors li has de posar l'aplicació. L'aplicació, clar. I aleshores de veritat una per Em sembla molt més útil la primera, li trobo utilitat. La segona, com que és això que s'ha de negociar? Què has de negociar? És una ordre i punt. La segona, sí, però a vegades també està bé dir-li que negocies. No està bé. No. Que has de negociar amb un nen petit de 6 o 7 anys que es porti al mòbil al col·legi, no es porti i s'acaba. 6 o 7 anys, però és massa petit, per tenir un mòbil. No, però és que no hi ha 6 o 7 anys, he dit adolescència, he dit hormones saltarines, Les hormones saltarines a vegades no estem parlant de 12, 13 anys. És que a les hormones saltarines, estimat, no hi ha negociació possible. Jo la sento, jo tinc un de 13 que em farà 14. Les deies que tu la sents les hormones saltarines, jo també, però ja cada cop menys. I què, i negocies? Vull dir que es pot negociar, m'agrada la idea de negociar i també que es pugui haver una aplicació... Una cosa és que tu vulguis negociar amb ell vol negociar amb tu? On està... Home, forma part del que li has de fer entendre. Sí, i home, els meus fills... Però si no ho accepta no passa res. A vegades costa més o costa menys, però si arriba, si arriba. I si no ho accepta, tu tens la potestat... I això que els dius, mira que us faré terra baixa. Ja l'hem vist. Que bell lloc, mira que t'envio un lloc. No, però si no ho accepta, tu tens la potestat de dir fins aquí i ara queda bloquejat a aquestes hores i les altres el fa servir. I per acabar, una perquè no tot sigui control, molt ràpida. Una que a mi em sembla que està molt bé, Lili i la granja dels animals, és un joc, en aquest cas educatiu, per nens de 2 a 6 anys, pels pares perquè els hi posin, i aquest joc que sembla, diguéssim, normal i corrent, com tots els jocs, té una particularitat que està molt bé, que aquí, perdoneu, ara hi he sortit, però a dalt, a la part superior, hi posa Parent Dashboard, que és una part de control pels pares. Els pares poden veure com els nens aprenen i poden veure si evolucionen o no, quins són els seus punts forts, quins són els punts febles, poden jugar amb ells, els hi poden ensenyar. Està molt bé. Aplicacions que posen deures als pares, per favor. Allunya de mi totes aquestes coses. Però, escolta'm, és una aplicació que està bé, perquè a diferència de la majoria dels nens, és gratuïta. Tu, com que ets un pare novell, deus ser dels que penses que els pares i els fills han de ser amics. No, jo no ho penso pas. Anava a dir perquè... No ho penso pas. Això per descomptat. Però d'aquí allò que diuen, no, jo sóc el millor amic del meu fill. Pregunta-li quan tu no hi siguis. Ja veuràs què et diu el teu fill. Això és per nens de 2 a 6 anys i l'avantatge és que no té publicitat i és gratuïta. Només has de pagar si vols la part dels pares, la resta és gratuïta. Has dit publicitat? La publicitat que marca el Barça és Qatar, però el Barça està començant a considerar si s'ha de desprendre de Qatar perquè creu o comença a témer que arrossega una certa mala imatge. El president del Barça, Josep Maria Bartomeu, d'aquí uns instants, en directe, a 8 al dia, després de la publicitat. El temps passa, però per mi no. Prendre cada dia proteïna assimilable de col·làgen contribueix al manteniment d'ossos i músculs. Colnatur em cuida. Colnatur, col·làgen assimilable pur. Prova'l. Ho notaràs i ho notaran.